ella que si el barall no és un amic de l'aigua. No, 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 si esteu ben tornat i veieu. Gabriel, perquè si no saps què passa, que t'ha passat contres. No, no està el sucre, oi? Sí, és el mico, no. I també, el sucre no és el mico! No es veu el sucre. Agafa amb la mà i tu. Ara veu? Ha desaparegut? Ja l'ha dit. No m'he de fer mal. Ara qui barreja? Jo! No n'han dit. No n'han dit molt abans d'això. No n'han dit molt. No n'han dit. Què s'assembla el sucre? No n'han dit. La sal. La sal? La sal. Ara provarem amb la sal. Si ho mireu així, si hi hagués una miqueta més d'oli, es veuria com queda separat l'oli amb l'aigua. Llavors això vol dir que l'oli mai serà amic de l'aigua. Vale? Qui vol acabar-lo? Jo! Qui no vol fer? Jo! Ara. Veieu que l'arròs no s'ha aparegut, que està aquí sota? Aquell cop! Aquell cop, aquí? Sí. Jo sí. Doncs vol dir que l'arròs no s'ha mirat. Això vol dir que mai no s'ha aparegut. Que queda ni gent la filla. Veus el sucre?